Tenim una mesa i una temàtica que crec que poden ser de gran interès, com les anteriors, i que tenen una diferència molt clara. Hem parlat primer del context, que era la transició, després hem parlat pròpiament del Congrés i la seva estructura, i finalment hem parlat dels continguts en algunes de les àrees més significatives. Ara, l'esforç que se'ns demana, més que un esforç d'anàlisi històrica, és un esforç de record, de testimoniatge, i per tant hem anat a buscar a quatre persones força diferents per les temàtiques que van tractar, fins i tot per la generació a la qual pertanyien aleshores i també per l'espai o pel territori en el qual van treballar, que ens puguin parlar d'això. El títol és Els congressistes dins del Congrés i, per tant, anem a introduir també aquest factor, diguem-ne, humà i aquest factor de record i de memòria. Ens acompanyen, els coneixeu jo crec que tots, l'Agustí Colomines, que ens parlarà sobre el Congrés de la Joventut Catalana, en Pere Manzanares, que ens parlarà del Congrés des de Catalunya Nord, no diu el títol a la Catalunya Nord, sinó des de Catalunya Nord, per tant suposo que la preposició ha de tenir una lògica que ens explicarà, Ramon Espasa, que ens comentarà l'àmbit de treball d'estructura sanitària i, finalment, l'Anna Balletbò, que ens parlarà del Congrés i la premsa. A cada un d'ells li donarem 10 minuts, cosa que ens hauria de permetre recuperar el temps perdut i, fins i tot, potser poder tenir alguna contribució més d'alguns dels presents que també segur que tenen records significatius d'aquell període. Per tant, molt breument presentaré a cada un dels ponents, que de fet els coneixeu tots. L'Agustí Colomines seria el més jove de la taula, si no hi fos jo, que encara ho soc més. És nascut l'any 57 i en aquest cas cal dir-ho, perquè com hem dit, ell ens parlarà del Congrés de la Joventut. Per tant, entre els anys 75 i 77 en va tenir entre 18 i 20, en un moment, no cal oblidar-ho, en què la majoria d'edat encara era els 21. Per tant, diguem-ne, sempre en el període del Congrés correspon a una etapa de minoria d'edat en termes jurídics. En Colomines l'Agustí és professor d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona i ara és director de l'Escola d'Administració Pública. Ens va dir, en la seva intervenció ahir, el doctor Folch, que al Congrés de la Joventut, perdó, al Congrés de Cultura Catalana, sobretot hi havia els avis i els nets i que hi ha una generació perduda. No és el cas de la família Colomines, perquè el seu pare, en Joan Colomines, també va tenir un paper molt actiu, però sí que és cert que el concepte de ser jove l'any 77 potser volia dir tenir 18 anys, però ja ser vell volia dir tenir-ne 21. O sigui que això també és un dels temes, el de les edats i les joventuts i les velleses, que ha variat enormement en aquests anys. Doncs li dono la paraula a l'Agustí Colomines, quan vulguis. Molt bé, moltíssimes gràcies, Agustí. De fet, quan em vaig plantejar aquesta intervenció avui, la veritat és que no me la puc plantejar des del record perquè en tinc molt pocs, per dir-ho així, de records d'aquesta època i aleshores ho vaig abordar més des de la perspectiva de l'historiador, perquè vaig voler indagar precisament en un aspecte que és bastant inaudit. Quan vam parlar amb la Marta, que ella és la presidenta de la Fundació del Congrés de Cultura Catalana, això del Congrés de la Joventut Catalana deia què és exactament, perquè no ho tenim gaire controlat, això, diguéssim. I és veritat, no? Potser nosaltres dos sí, perquè ara aquests dies he estat veient unes entrevistes que feien a les organitzacions polítiques que tu anaves tapats als ulls. Clandestí total, sí. Clandestí total, amb unes entrevistes que feien i en canvi servidor anava a cos descobert, per dir-ho així, perquè l'organització a la qual jo pertanyia en aquell moment deia que havien d'anar a cos descobert, per entendre'ns, no? I me'n recordo perquè els tres que vam sortir a la descoberta eren persones tan dispars com el Domènec Font, el cineasta, que ja no hi és perquè és mort, el Carlos Trias Cernier, que ja no hi és perquè també és mort, i un servidor que és l'únic que és supervivent, diguéssim, d'aquell moment. I les evolucions polítiques de cadascú ni les explico perquè això no li importa a ningú. Bé, la qüestió és que jo vaig indagar en el tema del Congrés de Cultura Catalana, del Congrés de la Joventut Catalana, i la primera cosa que em va quedar molt clara és que en els 25 àmbits del Congrés de Cultura Catalana no n'hi havia cap que específicament parlés de joves, cap ni un. Potser el de l'estructura social podríem dir que podria parlar de joves, però específicament de joves no n'hi havia cap. I la raó, suposo, és precisament per el fet que es va posar en marxa aquell Congrés de la Joventut Catalana. De totes maneres, el Congrés de la Joventut Catalana sorgeix de dues iniciatives paral·leles. Per una banda, per part de la taula d'entitats, perdó, la taula coordinadora d'entitats i moviments juvenils de Catalunya, també coneguda com a taula de joves, que es va posar en marxa l'any 1975, justament el que avui en diríem la societat civil. És una taula de coordinadora bàsicament integrada per gent que ve del món dels escoltes, dels minyons escoltes, de la Guia de Sant Jordi, de Germanament, de Pax Christi, del Servei de Colònies, de Trobades de Joves de Montserrat, del Truc, de les vocalies de joves de la Federació d'Associacions de Veïns, etc. I, per altra banda, existia un altre, es va posar també en marxa a imitació absoluta del Consell de Forces Polítiques de Catalunya, un Consell de Forces Polítiques juvenils. I aquí, en aquesta, hi havia, estaven coordinades les joventuts del Sant, que es deien així, les joventuts revolucionàries catalanes del Sant Provisional, aquí present el senyor, la Joventut Comunista de Catalunya, el Col·lectiu de Joves de Convergència Socialista de Catalunya, la Unió de Joves Maoistes, que eren de la URT, la Jove Guàrdia Roja, que era el PT, el Moviment de Joventuts Socialistes, que era del Partit Socialista de Reagrupament, les Joventuts Socialistes de Catalunya, que eren les del PSOE, el Moviment de Joventuts Comunistes de Catalunya, que eren les del Moviment Comunista de Catalunya, i la Joventut Comunista d'Espanya Bandera Roja, que era la que representava un servidor. Hi assistien com a observadors les joventuts de Convergència Democràtica, que aleshores no eren encara la Joventut Nacionalista de Catalunya, i la Lliga Comunista Revolucionària, que mai va tenir una organització, que eren els trotskistes, que mai va tenir una organització juvenil específica. Bé, doncs, el juny del 1976, la taula d'entitats de la societat civil va llançar un manifest que es deia «Per conquerir els nostres drets juvenils, guanyem la democràcia a Catalunya», en la qual convidava els joves a celebrar aquest Congrés de la Joventut Catalana, cosa que es va fer, i a més demanava vincular-se al Congrés de Cultura Catalana, cosa que es va fer el 8 de maig de 1976 mitjançant una carta adreçada a Josep Pissunyer, que era el secretari del Congrés. El document arrencava amb un diagnòstic del moment polític que més o menys deia així. Diu: avui que els joves ens hem proposat aplegar-nos per tal de dir el que volem d'una societat democràtica, unir-nos per reflexionar i lluitar per les nostres aspiracions i els nostres drets que estem a punt de conquerir, hem de plantejar-nos que estan també en perill si la reforma s'imposa al poble de Catalunya, la reforma política, evident que estava dient. Per tant, la por que el canvi polític fos merament estètic, per dir-ho així, doncs estava molt impregnat en els joves. L'equip permanent que feia el Congrés, perdó, que estava el secretariat, per dir-ho així, perquè el Congrés també es va organitzar amb equips de treball, una permanent, un secretariat, etcètera. Aquest secretariat, això ho he pogut anar constatant, per dir-ho així, això ho explica el Jordi Serrano amb algun dels seus nombrosos articles sobre la joventut comunista, la majoria, la gran majoria del secretariat, de la gent que érem del secretariat, durant els 12 mesos que més o menys va durar aquest congrés, perquè va arrencar a l'octubre del 76 i va acabar el novembre, el 4 de novembre del 77, per tant, més o menys, no fa, era un any, doncs en aquest secretariat hi havia persones, hi havia diferents persones, el 60% de les quals eren militants de la joventut comunista de Catalunya, és a dir, del SUC. De fet, només la Sio Barjau, que també ja és morta, que era dels moviments escoltes, i el Josep Soler, que era un advocat, que és el que feia de pont amb el Congrés de Cultura Catalana, la resta, l'Iranzo, el Luis Salvador, el Joaquim Fradera, que era el coordinador, l'Enric Conde, etc. Tots aquests eren militants de la joventut comunista. Fins i tot servidor, si em permeten l'excursió biogràfica, en aquests 12 mesos vaig ser expulsat de la joventut comunista Bandera Roja i vaig integrar-me a la joventut comunista de Catalunya, en la qual cosa, al final, la joventut de Bandera Roja van deixar de participar en les reunions, precisament perquè en aquell moment la joventut, Bandera Roja en general, estava en contra de les plataformes unitàries i, per tant, estant en contra de les plataformes unitàries no volien continuar en el Congrés de la Joventut Catalana, cosa que jo, servidor, es va oposar d'una manera taxativa. I, per tant, d'aquí va venir l'expulsió, per entendre'ns. I després l'altre personatge que estava allà era el secretari general de la Jove Guàrdia Roja, que era el Pere Ciudad. Alguns dels membres aquí després han estat bastant importants. Per exemple, el Casas és el secretari general de l'Ajuntament de Barcelona, per dir un nom d'una persona que havia estat en l'àmbit aquest. Quines eren, de totes maneres, les grans reivindicacions? Les grans reivindicacions eren bàsicament tres. Una, la majoria d'edat als 18 anys, o per dir d'una altra manera, la derogació de l'article 320 del Codi Civil, que deia que la majoria d'edat era els 21, i la equiparació, per tant, amb l'edat laboral i l'edat penal, que era el 16. I, per tant, es volia una certa equiparació. Aquesta era una, per tant, majoria d'edat als 18 anys i dret a vot als 18 anys, evidentment. Segona qüestió, l'abolició del servei militar obligatori. I la tercera qüestió, una mica més genèrica, eren els drets sindicals, els drets laborals, els drets socials, etc. I des d'un punt de vista organitzatiu, això, diguem-ne, des d'un punt de vista programàtic, això es va acabar traduint en el que es va conèixer com la primera carta de la joventut catalana, que fixava exactament quin podia ser el programa que haurien de tirar endavant la política democràtica. Eren 39 punts, exactament, que començaven demanant una cosa que no es va aconseguir mai, que era una conselleria de joventut, Ministeri de Joventut, per entendre'ns, i una instància que després sí que va existir, que de fet encara existeix, que és el Consell Nacional de la Joventut Catalana, a través d'un decret, recordo, 2 de maig, crec, de 1979, el president Tarradellas va crear aquesta instància i no va ser fins la llei 14 de 1985 que es va legalitzar d'una manera estable aquest Consell de la Joventut. I una última cosa, si ens ho mirem bé, dos dels tres objectius els van assolir, perquè realment la majoria d'edat és dels 18 anys i el servei militar obligatori tampoc existeix. Això dels drets socials, això ja és una mica més complicat, perquè evidentment, dit així en genèric, no depenen només de proclamar-los, sinó que es tracta d'una manera efectiva d'aconseguir-los, i això realment crec que no s'ha aconseguit, i la crisi econòmica, evidentment, ha acabat matant això. I una última curiositat. El Congrés tenia un carnet, com aquest que era del Tàpies, doncs aquest era el del Congrés de la Joventut Catalana, que ens el va cedir també molt amablement. L'única llàstima és que no sé on ha anat a parar això. Deu tenir-ho algú, però no en tinc ni la més remota idea d'on ha anat a parar l'original d'això, que deu valer calés, tot s'ha de dir. Molt bé, doncs serà qüestió de buscar-lo. Bé, agraïm doncs a l'Agustí Colomines aquesta intervenció, que ha tingut com a mínim dos mèrits. L'un, recordar que vam ser joves, encara que la gent no s'ho cregui, i l'altre, veure que en aquell moment la joventut va jugar un paper clau, perquè precisament un dels debats que tenim avui és com engrescar la joventut en el compromís en el moment d'avui. Bé, canviem radicalment, no sé si de temàtica, però sí d'àmbit, i passaré la paraula a Pere Manzanares, pedagog, activista, fundador, entre altres, de les associacions La Bressola i Arrels, i de Ràdio Arrels, que ens parlarà, com hem dit, sobre el Congrés des de Catalunya Nord. Bé, gràcies. Bé, quan se'm va encarregar aquesta comunicació sobre el Congrés des de Catalunya Nord, o els congressistes de Catalunya Nord, no ho he vist gaire clar, perquè personalment no hi he participat, en tinc records molt llunyans, i per altra banda, tots aquests congressistes ja han desaparegut. I he pensat que fos més interessant i més útil fer un repàs de totes aquelles coses que, d'una certa manera, indirectament, són el producte d'aquestes llavors que es van sembrar als anys 1975-77 a Catalunya Nord a través del Congrés. I em voldria aprofitar també per trencar alguns tòpics alimentats per una visió esbiaixada donada pels mitjans de comunicació de Catalunya i també per alguns entesos de Catalunya sobre Catalunya Nord i que fan compartir aquells que els escolten. Aquesta visió jo crec que rau en tres tòpics de diferents sectors, col·lectius o entitats. La Bressola, els gitanos de Perpinyà i l'equip de rugbi, la USAP. Són els temes predilectes que tenen els mitjans de comunicació quan venen a Catalunya Nord, i és aquesta visió que es dona a Catalunya i als altres països catalans. Doncs són tres arbres que amaguen el bosc. I avui us voldria parlar de tot aquest bosc dins la seva pluralitat i diversitat. I ho faré a través de tota una selecció de dades i de fets rellevants d'aquests últims 40 anys. I per començar, potser contextualitzar el Congrés de Cultura Catalana en el moment on es va fer a Perpinyà, en l'àmbit de folklore i cultura popular, dins la societat i el context sociocultural, sociolingüístic. A partir dels anys 70, l'autoodi havia assolit la seva més alta quota a Catalunya Nord. Però en aquest moment comença un lent però continu canvi de rumb. És precisament en aquests moments que ens arriba el Congrés de Cultura Catalana, que coincideix amb aquest canvi dins la societat nord-catalana de la percepció de la llengua i de la cultura catalanes. És un punt d'inflexió. I per ho entendre, convé pintar ràpidament aquesta situació heretada de les dècades precedents. Després de la guerra, 1939-45, va ser molt difícil reencarrilar moviments culturals d'inspiració catalana i encara més amb inquietuds i propostes polítiques. Cal saber que molts moviments culturals regionalistes, bretons, provençals o catalans, com el moviment Nostra Terra, encapçalat per Alphonse Mias, havien cedit a les sirenes d'un retorn nostàlgic als valors de les petites pàtries regionals fomentades pel règim col·laboracionista del mariscal Pétain. El nacionalisme i el jacobinisme francesos, triomfants, juntament amb el perill d'ésser considerat com una reminiscència del feixisme, anihilaven tota manifestació pública de reivindicació catalana o d'un agrupament polític regionalista. Sortosament, personalitats inqüestionables, com el poeta de Cerdanya Antoni Cairol, conegut amb el nom de Jordi Pere Cerdà, no triga a publicar i a ser reconegut com una promesa de la literatura catalana. L'única publicació on es trobava aleshores algun text en català era la revista literària bilingüe La Tramontana. El 1961, el grup Rossionès d'Estudis Catalans treu el primer número de la revista Sant Joan Ibarres i esdevé la primera força cultural catalana organitzada. La seva ànima serà el professor i escriptor Pere Verdaguer. El catalanisme gira encara al voltant de personalitats que han viscut la guerra, com Josep de l'Oncle, Enric Guité, Renat Llegué-Valter, Pere Puncic, Margarida d'Escallà. La gran moguda cultural i política de maig 68 farà néixer una nova generació i un nou estil. A partir d'aquest moment, reivindicar la llengua i parlar de política catalana no serà més un tabú. Com havia passat uns 30 anys abans, amb el moviment Nostra Terra, havia de ser una generació nova que plantejaria el problema catalanista d'un punt de vist polític. El tret de sortida serà el 1967, amb la creació del Grup Cultural de Joventut Catalana. Aquest grup, doncs, a partir d'aquest grup sorgiran iniciatives com la nova cançó rossionesa, les premisses d'una llibreria catalana, algunes revistes, La Fals, La Nova Fals, i un partit polític, l'Esquerra Catalana dels Treballadors. La primera universitat catalana d'estiu a Prada serà el 1969. Es recolzarà precisament sobre aquests moviments el Grup Cultural de Joventut Catalana i el grec. Abans d'emprendre la seva volada, amb una direcció barcelonina i assistida per representants de tots els països catalans. El petit llibre de Catalunya Nord, de Llorenç Planes, surt el 1974. Aquest opuscle serà un punt de referència del catalanisme polític i pels activistes culturals més compromesos. I el 1976 obre la primera bressola a Perpinyà. El 1977, l'organització del Congrés de Cultura Catalana connecta amb algunes personalitats de Catalunya Nord. Pere Puncic, Josep de l'Oncle, Margarida d'Escallà, Jordi Planes. Més que no pas amb entitats. I no hi ha una real unió sagrada entre els intel·lectuals i activistes per donar suport al Congrés i se'n farà un ressò a mínims. En aquell moment, malgrat l'inici d'una revifaia que anirà creixent, Catalunya Nord toca el fons respecte a l'estatus de la llengua. La no transmissió natural del català, un ensenyament insípid i les conseqüències d'una immigració massiva, agreujades per la marxa de la joventut per raons laborals, expliquen una forta presència de l'autoodi entre la població. Però es pot parlar tanmateix de punt d'inflexió. Des de la celebració d'aquest congrés han passat 40 anys. Els intel·lectuals nord-catalans compromesos en el Congrés han desaparegut. Els prohoms actuals són, per una banda, alguns que ja actuaven o començaven a actuar fa 40 anys i gent jove que s'ha anat sumant al curs dels anys, doncs productes, entre altres, de l'herència, nets de la retirada i també sorgits de nous horitzons. Doncs no farem un recorregut cronològic d'aquests 40 anys, sinó que farem un balanç en forma de radiografia temàtica. L'ensenyament sempre ha estat el pal de paller de les reivindicacions. Amb raó o no, ha semblat que podia suplir la transmissió natural de la llengua abandonada des de fa generacions. L'aplicació tardana d'una llei votada el 1951 no ha mai superat la sensibilització al català una hora setmanal a més de 20% de l'alumnat. Per això es va constituir la PLEC, Associació per l'Ensenyament del Català, el 1983, que envia interventors, estudiants de magisteri o llicenciatura, una hora setmanal a 54 escoles sobre les 310 que compta el territori. A més, la PLEC edita la revista infantil Mil Dimonis. La Bressola, creada el 1976, gestiona avui 6 escoles concertades repartides en 5 municipis i el Col·legi Pompeu Fabra al poble del Soler. Escolaritza poc més de 1.000 alumnes. L'Escola Arrels, creada el 1981, també immersiva, esdevinguda pública el 1995, escolaritza 300 alumnes en 2 centres a Perpinyà. L'ensenyament immersiu, nascut fora de les institucions, ha provocat en resposta l'obertura de classes bilingües públiques a paritat horària a partir de 1994. Avui són unes 50 escoles que imparteixen en algunes de les seves classes aquest ensenyament. Tot sumat, sols un 6% de l'alumnat de 3 a 10 anys rep un ensenyament de la llengua en capacitat de produir competències reals de bilingüisme. El camp a recórrer és, per tant, molt gran. La demanda social va creixent i totes les enquestes posen de manifest un desig implícit dels pares per un ensenyament del català. Però una oferta al compte-gota segueix sent l'única resposta. Tan sols 13 col·legis sobre 38 i 4 instituts sobre 17 asseguren una continuïtat al secundari, és a dir, entre els 11 i 17 anys. La Universitat de Perpinyà, integrada a la xarxa Lluís Vives, proporciona ensenyaments i diplomes relatius als estudis catalans, a les qüestions transfrontereres, en el marc de l'Institut Franco-Català Transfronterer, amb un total de 200 estudiants. Mitjans de comunicació. Amb el trencament del monopoli estatal de radiodifusió al 81, neix Ràdio Arrels, emissora associativa, una eina pedagògica de difusió i de normalització de la llengua, la cultura, la música i la identitat dels països catalans. Cap dels altres mitjans no ha mogut fitxa. A la premsa escrita, el diari L'Independent, en situació de monopoli, s'ha limitat a publicar una esquifida rubrica cultural en català alguna vegada a la setmana, fins a desaparèixer del tot quan plega l'escriptor Pere Verdaguer. La ràdio pública d'Estat a Perpinyà es limita a algun breu comentari i expressions col·loquials, mentre el tercer canal de televisió, també públic, no supera 2 minuts al dia, sigui 2 hores de català l'any. La premsa catalana del sud desapareix dels quioscs i el moviment associatiu i cultural queda, malgrat tot, dens i plural, però alhora dèbil per manca de suport institucional. Els esdeveniments marcants que han permès d'ajudar o impulsar el català o una presa de consciència són les provocacions de les institucions. En recordaré 3, el prefecte Bonet l'any 1990, l'intent de canviar el nom de la regió amb Septimània l'any 2005 i, finalment, la integració dins la nova regió amb la imposició del nom Occitaní Pays Català quan majoritàriament es defensava la proposta de posar Occitània, vetant la proposta Occitània País Català que defensaven. El paper de les institucions ha estat també bastant equilibrat. Recordarem que elements favorables, l'entrada al mercat comú al 85, la desaparició de la duana, els treballs d'acostament en Barcelona, que ja n'ha parlat l'Enric Pujol amb l'Ajuntament de Perpinyà. I finalment, voldria recordar que un dels elements més importants que explicar aquesta situació complexa és el fenomen migratori. Hi ha hagut una regeneració lingüística al moment de la retirada, però hi ha hagut moviments migratoris molt diversos, amb la gent que ha vingut d'Algèria, els potes negres del 62, i després l'arribada massiva de gent d'arreu del territori en aquests darrers anys. Doncs hi ha hagut una mena de substitució de població. Totes les enquestes sortides d'aquests últims 25 anys posen de manifest una adhesió clara i una voluntat clara del català, però queda una catalanitat simbòlica. L'ús social no ha canviat gaire, però l'adhesió a valors identitaris ha pujat considerablement. Juguen un paper molt important els canvis a Catalunya i l'ascens de la catalanitat simbòlica ha canviat les mentalitats i la percepció de la llengua. Finalment, l'interès pel procés d'autodeterminació iniciat a Catalunya i la participació a les tres darreres manifestacions de l'11 de setembre són el testimoni d'aquest orgull de ser català. A tall de conclusió, diré que de tota aquesta allau d'informacions, mig esperançadores i a vegades equiparables a un memorial de greuges, se'n pot treure com a conclusió un suport institucional pel català molt minsa, grans dificultats en la transmissió de la llengua, una població de menys en menys homogènia però que ha sabut mantenir una identitat diferenciada, la francesització i l'assimilació iniciades fa 358 anys no han aconseguit l'eradicació de la llengua i aniquilar la consciència pertània a una cultura diferenciada, han topat constantment amb resistències i innovacions sortides del poble. En 40 anys, la població ha augmentat de 62%, reduint la massa crítica dels catalans de socarrel, i mentre l'ús baixava encara, l'autoodi desapareixia, el prestigi de la llengua creixia. Doncs ens trobem en aquesta situació paradoxal que tenim d'utilitzar aquest prestigi per la llengua perquè faci palanca per fer pujar l'ús social. Aquestes contradiccions fan que el futur quedi incert. La clau la tenen conjuntament els propis nord-catalans i Catalunya. Per una banda, amb la voluntat de ser o de no ser de la societat nord-catalana i, per altra banda, amb l'oferta d'un projecte engrescador per Catalunya donant il·lusió als altres països catalans. Si això passa, de la mateixa manera que l'any 1977, al moment del Congrés de Cultura Catalana, va correspondre a un punt d'inflexió, 40 anys després, Catalunya Nord podria viure amb més catalanitat i esperança. En cas contrari, s'encaminaria cap a un descens sinònim de retrocés irreversible. Molt bé. Agraïm a Pere Manzanares aquest balanç tan complet, tan exhaustiu i interessant que ens permet efectivament superar els tres tòpics que comentava abans de la Catalunya Nord. I tot seguit donem la paraula a en Ramon Espasa, metge cirurgià, va coordinar l'àmbit d'estructures sanitàries del Congrés, sobre el qual ens parlarà, i després va ser conseller de Sanitat i Assistència Social en el govern de la Generalitat Provisional entre 1977 i 1980 i ha estat diputat al Parlament de Catalunya, diputat al Congrés dels Diputats i també senador. Per tant, desenvoluparà aquest tema que és l'àmbit de treball d'estructura sanitària. Té la paraula. Moltes gràcies. Bé, no ho dic jo, ni perquè sigui gran i ja no tinc àvia no m'haig de publicitar. Ho diu el Jaume Fuster, ho ha dit el Josep Maria Carreras. Dels dos àmbits que van tenir més èxit de resultats i de participació van ser el d'ordenació del territori i el d'estructura sanitària. I tot el que diré amb orgull de l'àmbit no m'ho imputeu a mi, sinó que va ser, com explicaré, com intentaré explicar, labor de molta gent. Però sí que vull dir, i canviant una mica l'esperit del tros que he sentit d'algunes intervencions, per altra banda lligades a la realitat, en aquest cas crec que puc dir que estem davant d'un cas d'èxit absolut d'una idea, la idea de la salut pública, la idea d'un model sanitari equitatiu i igual per tothom, una idea que surt primer una mica en el Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana, després a l'àmbit d'estructura sanitària, després l'agafen els partits, després la materialitzen certs governs i certs ministres, que ja en parlaré, però insisteixo en aquesta idea. Ha sigut per mi un cas d'èxit absolut d'una idea hegemònica que neix en el si del Congrés de Cultura Catalana. No sé si algun altre àmbit ho pot dir, el mateix Carreras ja deia, home, sí, el del territori eren molt bons, hi havia gent molt bona, però les coses anaven com anaven. En el cas de la sanitat, hi va participar molta gent, hi va participar amb una gran il·lusió, va haver una gran mobilització, només cal mirar el resum, les actes i el document final, i sobretot, avui m'ho repassava, ja no me'n recordava, les aportacions que no van poder anar a la resolució final de col·lectius i col·lectius i col·lectius que afegien coses a lo que era el tronc central de la proposta de l'àmbit d'estructura sanitària. No sé per què, no puc dir-ho, no ho sé, vam ser matiners i a nosaltres no ens va passar allò que també he citat en Carreras, que les eleccions van fer naufragar una mica, les eleccions del 15 de juny, i em sembla que en Marí també ho ha dit i algun altre, l'esperit unitari i de consens del Congrés de Cultura Catalana. Però nosaltres, ara no recordo per què, abans de les eleccions ja teníem la feina feta, ja havíem fet la cloenda de l'acte a Terrassa i teníem el nostre document tancat i acabat. Doncs això també ens va permetre no passar perquè segurament aquesta depressió que hagués representat, que alguns companys haguessin anat a les eleccions, etcètera. Tot el que ja s'ha dit no vull repetir-ho. Però insisteixo en aquesta doble idea. Idea hegemònica que triomfa i gran participació i gran il·lusió de tota la gent que hi participava. Qui eren aquesta gent? Bàsicament, professionals de la sanitat, treballadors de la sanitat, des de infermeros, camillers, infermeres, ara són DUI, diplomats universitaris d'infermeria, metges i gent que començava a crear petites associacions, no en deien llavors en defensa de la salut pública, però petites associacions per demanar una millor assistència sanitària. I, per tant, insisteixo, aquesta línia d'èxit és de tots, no és meva. Ara, aquesta línia d'èxit és tan èxit que després, com s'ha dit, soc anomenat conseller de Sanitat i Assistència Social en el govern del president Tarradellas i aconsegueixo fer una de les coses de les que estic més orgullós, que tampoc és meva, és de tots els que ja ho havíem apuntat, al mapa sanitari de Catalunya. Primera divisió territorial de Catalunya que es fa des de la del Pau Vila i que està escrita, està publicitada, que després no se n'ha parlat gaire, però és la primera. I que avui dia l'organització de la sanitat catalana continua pràcticament en el mateix esquema territorial que en el frontispici del llibre El mapa sanitari de 1980 dibuixava unes entitats territorials que després, en l'època Maragall, van ser d'alguna manera molt semblants les vegueries, etc. Però aquesta és una cosa. Segona cosa, tot el que es diu en el mapa sanitari, i ara passaré ràpidament a resumir-ho, després és recollit per la Llei General de Sanitat del meu amic i malograt ministre Ernest Lluch, que recull l'esperit del que havia estat, per una banda, el Congrés de Cultura Catalana, per altra, tot el que s'inclou en el model mapa sanitari. I què és el que s'inclou? Què és el que avui fa dir que Catalunya té un model d'èxit, un dels millors del món, en quant a resultats en termes de salut sobre la població. Bàsicament, quatre idees. Primer, que la salut és una cosa individual però també col·lectiva, que la salut és influïda per els comportaments personals de risc o de no risc, però també pels condicionants socials i materials, per la pobresa, com ja està demostradíssim, però s'ha de dir i s'ha de recordar perquè hi ha qui diu algun conseller recent parlava que la salut era un assumpte particular, doncs no, la salut no és un assumpte particular, és un assumpte col·lectiu i aquesta idea fonamental de dir que aquest és un assumpte de tots i si volem fer un país democràtic i igual, la primera cosa que volem que sigui igual per tots són les oportunitats en salut, hem de muntar un model que tingui un model sanitari, un model d'atenció sanitària que tingui aquesta premissa com a valor fonamental. La salut és un problema col·lectiu, la salut ha de ser, si pot ser, igual per tothom, almenys l'accés a la salut es repartirà com la biologia la vulgui repartir, però l'accés a la salut ha de ser igual per tothom i la millor gestió d'aquests dos grans valors, si s'hi està d'acord amb aquests valors, és un model únic, integrat, territorialitzat, públic i gratuït en el moment de l'ús. I, per tant, finançat amb pressupostos generals de l'Estat, sigui l'Estat espanyol, sigui una hipotètica república catalana o qui sigui. Però la idea, el nucli de la idea és aquest. El model, què és el model? Avui tots ho viviu, ho hem viscut segur. Allà nosaltres en dèiem unitats sanitàries locals, era un terme que copiàvem una mica dels italians, la unitat sanitària locale. Ara es diu CAP, Centre d'Assistència Primària. Són els CAPs, són les regions sanitàries, són la jerarquització de tots els serveis, de més senzills distribuïts equitativament a la perifèria. Un dels principis que buscàvem és que ningú cap català estés a menys de 30 minuts d'una possible assistència sanitària. I a tot això, o sigui, centre perifèric, sector sanitari i elements de gran complexitat com els hospitals, tot això jerarquitzat, planificat, organitzat, perquè si es deixa, i avui la Imma Tovella s'encaixava de l'explosió de les universitats, no us dic res del que hagués pogut ser sense un gran pla director, el mapa sanitari, i després els diferents mapes sanitaris que han anat, o plans de salut que han anat fent altres conselleries, altres administracions sanitàries, no del mateix color dels que fèiem això, però que amb això no se n'han volgut o pogut sortir, no ho sé, en tot cas no se n'han sortit, és l'explosió que hagués representat el que cada un volgués tindre a l'hospital més bo i més ben equipat a la seva gran o petita comarca. Per tant, sistema territorialitzat, sistema integrat, sistema jerarquitzat, sistema planificat, depenent de la Conselleria de Sanitat i Assistència Social, controlat per qui? Per aquesta mateixa conselleria, pels seus professionals i per la població. Concebíem també una participació de la mateixa població en el control de la qualitat d'aquesta assistència sanitària. Sobre la gestió vam discutir molt com havia de ser, si llavors, esclar, ja... El liberalisme sempre ha estat present, més o menys, i aleshores hi havia qui deia que això era un monstre burocràtic, que això aniria a campistraus, que això no funcionaria bé. Va haver molta polèmica sobre si la gestió havia de ser unificada, territorialitzada, com acabo d'explicar, o si la iniciativa privada i particular podia i tenia que tindre-hi part. No va passar en l'àmbit d'estructura sanitària el que ens ha explicat, em sembla que ha estat la Imma Tovella, també, el que va passar en l'àmbit d'educació, on hi havia clarament dues posicions, Rosa Sensat, Triadú. Això no va passar amb sanitat. Els de la medicina privada ni s'hi van acostar. S'hi va acostar el poble, s'hi va acostar la gent amb il·lusió, s'hi va acostar la gent amb voluntat de canvi, s'hi van acostar tots els antifranquistes i d'aquests va sortir aquest model que he explicat i que considero tant d'èxit. I estic acabant perquè si no també em passaré jo. Per tant, aquest debat sobre la gestió avui dia ja no és tal debat, avui dia es pot defensar una estructura única i jerarquitzada com jo plantejo, com es va plantejar en el seu moment, perquè la transparència online que permet la digitalització de l'economia i de la informació permet conjugar les dues coses, autonomia de gestió dels centres i control estricte de que no hi hagi corrupció, etcètera. Que tota despesa que es faci a qualsevol centre estigui en tot moment autònomament decidida pel centre però controlada per tot el sistema. Per tant, s'acabaria, us podria acabar totalment amb aquesta qüestió tant d'això. I, per acabar, un model així, jerarquitzat, a l'abast de tothom, que provoca una elevació del nivell de salut de forma molt important, és... Vull fer una comparació, i amb això acabar, és molt important tindre present el següent. L'equitat i la igualtat en l'accés garantitza l'output sanitari, el que se'n diu el resultat final del funcionament del sistema sanitari. En el sistema sanitari català hi ha una part important de gestió concertada, no de gestió directament pública, però cosa molt important, el resultat sanitari és el mateix. No passa res si un va a un hospital concertat o a un hospital de gestió pública directa, perquè el model és tan potent, els valors que el dominen i la projecció i la planificació és tan potent que el resultat final en salut és el mateix, cosa que no es pot dir del model educatiu. No es pot dir del model educatiu perquè sí que en el model educatiu la diferència d'accessibilitat entre l'escola pública amb 28 o 30 alumnes extracomunitaris per aula o l'escola concertada sense cap alumne extracomunitari sí que genera diferència en l'output educatiu, i molta, cosa que no fa el sistema sanitari. Per tant, els hi volia, i acabo, perquè si no ja em passaré, l'Anna després m'ho retraurà, Els acabo amb aquest optimisme d'una idea col·lectiva, una idea que després s'ha encarnat en diversos governs. Insisteixo, no vegin amb aquest petit apassionament un afany de protagonisme personal. Hi ha hagut consellers de Convergència, hi ha hagut consellers socialistes, hi ha hagut ara un conseller d'Esquerra Republicana. He citat la Llei General de Sanitat que impulsa un govern socialista, impulsa el recordat Ernest Lluch i que veu de tot això. Per tant, allò que vam començar, no alguns, en el nostre cas bastants, demòcrates i antifranquistes lluitant per Catalunya i lluitant per la democràcia, la idea d'un Servei Nacional de Salut ha sigut un èxit a Catalunya i a tot Espanya. Gràcies. Molt bé, doncs agraeixo al doctor Ramon Espasa la seva intervenció, que crec que s'ha ajustat perfectament els límits temporals i que a més ha estat molt interessant i espero que generi un cert debat després. I finalment, dins del que és les intervencions inicials d'aquest debat, tenim l'Anna Balletbò, que ens parlarà sobre el Congrés i la premsa. L'Anna Balletbò ha estat professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, va ser diputada durant 20 anys de manera ininterrompuda, abans ho comentàvem. No em vam poder treure, Perdó? Dic, no em van poder treure, vaig durar 20 anys perquè no em van poder treure. Té molt de mèrit, sí. Ser 20 anys ininterromputs té mèrit, en qualsevol cas, de 1980 al 2000, i avui és presidenta de la Fundació Internacional Olof Palme. Per tant, el tema que desenvoluparà, com he dit, és el Congrés i la premsa. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, agrair que m'hàgiu convocat i confessar-vos que estic revivint una història més jove. Vull dir que m'encanta perquè m'heu fet buscar llibres que havia escrit sobre el Congrés, sobre el Tercer Canal, i alguns pràcticament florits. Jo no és que sigui molt gran, és que tinc el lloc on els deso, és una mica humit. Però dit això, a veure, només un flaix. Jo crec que és molt difícil analitzar el Congrés de Cultura Catalana si no analitzes el moment polític que es vivia. Això és evident i, per tant, jo faig només un flaix. 77 primeres eleccions, 79 primera legislatura, 79 estatut basc s'aprova, l'altre 79 però una mica més tard el de Catalunya, eleccions basques, eleccions catalanes, etc. El Congrés és 27 de gener del 75, amb un ambient molt propici. Per què dic això? Perquè sóc indirectament la culpable, jo no tinc padrins, però sí que sóc historiadora i he guardat els papers. Jo era cap de premsa del Col·legi d'Advocats perquè vaig entrar al Col·legi d'Advocats com a cap de premsa del Casals Coll de Carrera. Per què? Perquè li vaig fer la campanya a la presidència del Deganat. Per tant, molt curt, jo era l'encarregada de fer la nota de premsa després de la reunió de la Junta. I una mica abans, amb el Pi Sunyer, que era el secretari, parlàvem una mica del que s'havia fet, del que no s'havia fet, de què podríem fer la nota. Sempre hi havia el tema en contra de la pena de mort, en contra de la tortura, la legalització dels partits polítics, llibertat sindical, etc. Però aquella vegada jo havia fet un dossier sobre la dificultat que tenien les escoles, en aquest cas concret del Baix Llobregat, per ensenyar el català dins l'horari escolar. Es feia fora i no hi havia maneres. I llavors, amb el Pi Sunyer vam fer una nota, sempre la fèiem mano a mano, primera, demanant més flexibilitat al Ministeri d'Educació i a la delegada aquí, que era una bona persona, però no podia anar més lluny, per tal que la canalla poguessi aprendre català dins l'horari escolar, perquè si no era com una marginació, o era com fer gimnàs, música o guitarra, no era el mateix. I segona cosa, vam convocar un Congrés de Cultura Catalana, que no es deia així, es deia Congrés de Defensa de la Cultura Catalana, es deia així. I vam tenir problemes amb el veí de davant, que era el Martín Villa, perquè va trucar i va dir «Yo no puedo autorizar un congreso de defensa porque eso supone que el castellano os agrede». Bueno, ja m'enteneu, doncs sí. Però vam haver de treure el Casals molt llest, va dir «Bueno, ja parlarem amb la Junta i tal». Al final va treure la paraula defensa. Perquè l'amenaça era «Yo no puedo parar a los míos, para tú a los tuyos, que además esto tienes lleno de marxistas». Era la conversa, eh? La tinc, inclús a les meves memòries, reproduïa perquè jo prenia notes. Aquesta mala costum de ser periodista. Bé, per tant, què va passar? Molt simple. L'ambient era calent, era molt calent. Els col·legis professionals tenien una activitat social i política brutal. I va passar una cosa d'aquelles que la vida la vol així. El Videll esperava la nota de premsa per repartir-la als diaris. Eren les 9 del vespre, estava nerviosíssim. Va dir que tenia que anar a sopar amb la dona, no sé què, i llavors em va dir, dona-les a mi, fes aquestes dues tu, perquè vivia a l'Hospitalet, que són les de Carles del Reig, i jo faré les altres. Jo vaig fer la ruta, Diari Barcelona, l'EF, La Vanguardia, etc. I quan vaig arribar a La Vanguardia, que sempre la deixava pel final perquè és on tenia més amics, llavors, com que era hora de tancament, vaig demanar pel César Molinero, que era el que ho tancava. És un detall, però va anar així. I el César, com que ja tenia les pàgines tancades, va dir, ah, hombre, dame un buen gitano. Bueno, te lo daré en primera pàgina, perquè no tenia altre lloc per posar-ho. Amb la qual cosa, l'endemà teníem un Cristo muntat a tot Catalunya. Això és així. I per què? No perquè féssim una nota de premsa, sinó perquè la vam fer en el moment... Bueno, no us explico els de Carles del Reig com van trucar al director, perquè el Videll se'n va anar a sopar i no va poder deixar la nota, i clar, l'endemà... Bueno, i això va anar així. 11.000 entitats, centenars de persones, així es va començar. Jo crec que això és bo de reflectir, perquè són els moments polítics determinats que un espurna els posa en marxa. I això era un desig col·lectiu que s'estava covant des de feia molt temps. Això és una cosa. A veure, segona cosa, l'àmbit... Jo, perdona, l'àmbit es deia de mitjans de comunicació. No sé per què et diu la premsa, perquè es deia de mitjans de comunicació. A mi m'atribuïu la premsa, però l'àmbit era els mitjans de comunicació. Perquè, llavors, l'àmbit de mitjans de comunicació tenia diversos aspectes, premsa escrita, televisió, ràdio, relacions públiques i publicitat. Això últim no hi encaixaria, però haig de fer una altra confessió. Jo era professora de la Universitat Autònoma, de la nova facultat, el Sergi Schaaf també, teníem molts amics, perquè allà hi havia bastantes especialitats, no ho recordo, però ens devien convèncer perquè també els hi fiquéssim, i els vam ficar. I jo, en aquest sentit, diria que, en part, agafo la teva paraula, no vam tenir segurament l'èxit que ell va tenir, però vam tenir substancial èxit, sobretot amb el tema de televisió. A l'àmbit, com a molts àmbits, hi havia tot un aspecte sindical, reivindicatiu, etc. Era impossible que no hi fos, sobretot en un lloc que hi havia televisió pública, ràdio pública, una empresa amb molts treballadors. Hi havia també allò de la il·lusió total, allò que no ha fet cap país ho farem nosaltres, això també hi era, però hi va haver-hi coses molt pràctiques. Per exemple, la televisió, el tercer canal de televisió. Jo aquí només llegiu-vos que es diu una cosa essencial, es deia que al marge hi havia una gran tensió amb la programació catalana que hi havia en el segon canal, perquè ens l'aixecaven, ens la posaven, per una qüestió que prioritzaven, naturalment, la televisió espanyola, la connexió a nivell d'estat. Per tant, nosaltres el que vam fer, perquè érem la Vilaret, una tia estupenda, el Sergi, jo, en Josep Maria Baget, vam ser els més actius en aquest àmbit, perquè, perdoneu-me, però ens veiem fora de l'àmbit, ens veiem a la feina. Per tant, estàvem tot el dia amb això. Però això era considerar la necessitat d'institucionalitzar una televisió catalana que respongui a les necessitats del nostre poble. És la primera vegada que això surt. Després hi va haver-hi més vegades. Jo m'he dedicat a recollir coses, aquí va haver-hi un simpòsim en què el tema ho explicàvem en detall, però això va durar molt temps i després del Congrés ho vam continuar desenvolupant, de manera que al final havíem aconseguit fer fins i tot una estructura. Haig de dir que en l'Estatut de Catalunya de Sau hi ha una disposició en vuitena que la vam redactar també els que havíem estat en el Congrés de Cultura Catalana i que en el Saló de la Reina de Gent de l'Ajuntament de Barcelona jo vaig poder-la donar directament a l'Eduardo Martí Tobal perquè l'hi havíem donat abans però se l'havia oblidat. I és una redacció que van copiar després tots els estatuts d'autonomia. Pel que es refereix a la televisió, l'aplicació de l'apartat 3 de l'article 16 d'aquest estatut suposa que l'Estat otorgarà en règim de concessió, ha de ser un règim de concessió perquè la competència a nivell de ports, aviació i xarxes radioelèctriques és de l'Estat, perquè tu reparteixes amb la Comunitat Econòmica Europea, llavors no hi havia, però amb els altres estats. Per tant, ells t'han de dir el que et toca, però la concessió a qui ho toca i com ho fa va ser de l'autonomia, no? La utilització d'un tercer canal de titularitat estatal que cal crear específicament per la seva missió en el territori de Catalunya en els termes que prevegui l'esmentada concessió. Però afegíem, fins que la posada en funcionament efectiu d'aquest nou canal de televisió s'articuli, llavors s'ha d'articular a través de l'organització de Catalunya un règim transitori de programació específica pel territori català que Televisió Espanyola emetrà per la segona cadena. I un tercer punt, perquè això dels diners sempre ens havia preocupat perquè volíem que les coses fossin possibles. I una de les coses que alguns hem après a la vida és que el que no està calculat mai acaba sent possible ni viable. Per tant, vam posar el cost de la programació específica de la televisió a la qual es refereix el pàrraf anterior s'entendrà com a base per la determinació de la subvenció que podria ser concedida a la Generalitat durant els primers anys. És a dir, nosaltres enteníem que això havia de pagar-se aquí per tenir la llibertat de programar com volies, però que mentre no la posessis algú havia de posar els diners, per tant, l'Estat, mentre que tu no t'acreditessis. Després explicàvem que això es tenia que finançar amb diners de l'Estat, de la Generalitat i de la publicitat. Per tant, home, jo crec des d'aquest punt de vista que això ha funcionat i m'atreviria a dir que ha funcionat bastant bé. Us vull dir també només un parell de coses i de passo faig entrega a l'organització que m'ho havia demanat. Jo tinc una colla de papers a casa que se m'han mullat perquè se m'ha inundat el sòtan on te'l tenia, però els he secat amb carinyo. I, per exemple, els efectes que teníem del Congrés de Cultura Catalana. Anàvem tots per tot Catalunya fent conferències i a darrere de cada conferència es creava un grup d'activistes. I jo he guardat aquest cartell perquè és el meu poble, jo soc de Santpedor. Per tant, no els he guardat tots, però aquest el vaig guardar perquè em va fer molta il·lusió i ho donaré al Congrés que em farà més bon servei. També us he portat el catàleg de films perquè la televisió no hi tenia que veure massa perquè estàvem en un altre àmbit, però sí que ens va semblar que el vaig guardar. I després una cosa que no deixa de ser curiosa. Això mateix, aquest text que diem una televisió al servei del poble, vam organitzar un míting. Mireu qui hi ha, eh? Hi ha el Solana, Madariaga. És a dir, jo ni me n'en recordava d'això, ho he vist quan he sacat el paper. Això què vol dir? Què devíem estar fent llavors per convèncer tanta gent que no era estrictament catalana i tenia uns interessos coincidents amb coses, però no amb totes? Tu has explicat el sistema de sanitat adoptat per Espanya, pel resta de l'Estat. Bueno, parlava jo, el Cansanovas, el Guerra, Felip Lorda, el Patxo Vidal, sindicats, era el secretari general de l'UGT. En Sergi Schaaf, company que tota aquesta feina la vam fer plegats, i en Solana. Per tant, moltes coses jo crec que s'han pogut fer i s'han fet no només des del desig, sinó des del treball permanent, el treball, diguem-ne, conscient, publicat, treballat, ajuntat i per dir-ho d'alguna manera, i sabent on anem. Jo hi ha algunes coses que sabeu que discrepo, que és que em proposen temes que no sé com funcionaran el dia després. I això jo no puc comprar-ho. Per tant, nosaltres sabíem com volíem aquesta autonomia i la vam treballar i ens en vam sortir. Ara podria explicar, per exemple, que ara si poso el tema del que vam fer en aquest àmbit. També tenim un llibret de l'Institut d'Estudis Catalans sobre Tecnologia, Informació i Comunicació, perquè érem una colla que no paràvem amb aquest tema fins que vam aconseguir el tercer canal. Tu has dit una cosa, jo no he fet tot això, ni molt menys, però vas tenir també una sort. Tu la vas tenir sent conseller, jo la vaig tenir sent diputada i vaig poder fer la llei del tercer canal. Des de la primera redacció, un dissabte a la tarda, 12 articles, el tinc desadet, que després el vaig donar al PSOE, que evidentment va canviar moltes coses, però la llei es va aprovar i la llei va donar pas, es va aprovar, es va ampliar i només hi va haver-hi un tema que jo mai havia acceptat, que era el tema de que la xarxa havia de ser única. No em semblava raonable que Televisió Catalana tingués una xarxa, Televisió Espanyola en tingués una altra i anéssim fet aquesta despesa, i els bascos també. Al final hi ha una xarxa única, per una raó lògica. Costa molts diners, no és assumible per una petita televisió i, per tant, en molts d'aquests llibres que jo també entregaré al Congrés, hi ha l'explicació de centralitzar la xarxa. Perquè a la xarxa hi havia una cosa que jo l'entenc, que era la preocupació de que, com que per la xarxa passaven totes les senyals de la UER, des de París, el partit de futbol de Berlín, etc., que ens desconnectarien. No. Al final, després, això ha quedat a Retevisión i la televisió espanyola va passar-ho. Per tant, molt bé, ara acabo de seguida, si tinc un minut, només dius que crec que el Congrés de Cultura Catalana va néixer en el moment oportú, va saber mobilitzar a tothom, i una cosa molt important que tu també has dit, i que també ha dit l'amic Colomines, va saber mobilitzar a gent de tots els colors polítics, de totes les ideologies i de diferents projectes, amb una cosa comuna. Si haguéssim sabut fer això, jo crec que tindríem resolt una part dels problemes que encara tenim, que és el finançament autonòmic, que estan en ello, però com que no hi ha unitat, jo he ajudat a impulsar això, però com que no hi ha unitat no sortirà com desitjaríem, tot i que millora substancialment, això és veritat, i l'ordinalitat s'accepta, això ho veurem en els propers mesos, i una inclusió sobre llengua, cultura i concepte de nació en la Constitució, que no costaria tant i que hem impulsat, bueno, no tinc padrins, però com que no m'avorreixo faig coses. I per tant hem impulsat una altra comissió que està en marxa, que ja veurem com surt, però hi ha 2 o 3 persones del Consell de Garanties Estatutàries d'aquí. Naturalment això no us hauria d'explicar, ja ho veurem, perquè això se suposa que no s'ha de saber, però bueno, jo ho dic perquè afortunadament els hi he dit que, com que s'han de fer totes les reunions a Madrid, que jo ara amb la calor i tot, que no en tenia prou, i a més jo no soc catedràtica de dret constitucional, i aquí hi ha un fotimer de catedràtics que ho faran estupendo, només els hem excitat, que és del que es tracta. Gràcies. Bé, doncs, he d'agrair als 4 ponents que s'han cenyit prou bé el temps. A més, crec que cada un ha interpretat el tema des d'una perspectiva diferent. Els temes, de fet, eren una mica diversos. Aquí hi ha una mica de calaix de sastre, potser a diferència d'altres més rodones o taules rodones d'abans. I també hi ha hagut per part de cadascú una certa reflexió de present que també crec que és enriquidora per al Congrés. Tenim aproximadament 10 minuts abans de la intervenció de cloenda de Marta Rovira i, per tant, jo crec que pot ser un moment per si hi ha algun tipus de pregunta i crec que és de justícia dir-ho, no només referent als que ara en aquest moment són a la mesa, sinó també els que han parlat en la mesa anterior, per tant, l'Isidor Marín, Josep Maria Carreras, la Imma Tovella o l'Enric Pujol. Segur que hi ha algun tema que suscita l'interès del debat. Tots alhora, no? Sí, endavant. Sí, ja ve, ja ve. Doncs el nostre president té la paraula. No, el nostre president, sisplau. No ho he dit bé? En Miquel, els seus amics. M'encantaria, sense cap obligació, que els oradors d'ara i de l'anterior pensessin en una frase sintètica, no diré de 140 caràcters, però molt sintètica, de dir quin missatge podem donar de cara al futur des de l'experiència del Congrés de Cultura Catalana. És una pregunta que, ja dic, si no voleu contestar, no contesteu, però a mi em faria gràcia. És una pregunta coral, per tant, tenim voluntaris? Vinga, comencem, endavant. Ha dit no 140 caràcters, però tampoc 300, vull dir, fem una frase cadascuna. Necessitem un altre Congrés de Cultura Catalana que rellenci noves necessitats amb objectius possibles que es puguin consolidar. Josep Maria Carreras. Sí, jo seguint una idea d'en Folch, que va dir que el Congrés havia sigut revolucionari, i estic d'acord. Jo crec que si es vol fer un nou congrés, políticament hauria de ser més avançat que no pas la idea generalitzada que tingui la societat. És a dir, que per fer un nou congrés s'hauria de lograr novament que el nivell ideològic dels plantejaments fossin més avançats que els de la majoria. Ramon Espasa? És que és molt difícil, però no ho sé, d'alguna manera jo el que m'agradaria apostar és per tornar a fer i a il·lusionar a tots els ciutadans de Catalunya, per tornar a fer, jo sóc dels que creu absolutament i he lluitat molts anys, com tots molts dels que estem aquí, amb la nació catalana, però que té unes peculiaritats absolutament especials i per tant crec que només a través d'una nova ciutadania de la nació catalana que no necessàriament implica l'Estat, es podria fer un rellançament per guanyar nació i per guanyar Catalunya, perquè és des del que es tracta. Una altra cosa és la forma política com es guanya això. Per mi, abans de prioritzar una o altra forma política, està renacionalitzar i reciutadanitzar Catalunya. Aquesta és la frase, renacionalitzar i reciutadanitzar Catalunya. M'ha sortit així. Gràcies. Isidor Marí. És molt difícil fer un resum així, però vaja, l'intento. Ahir en Ramon Folch deia que el Congrés havia nascut d'un estat d'ebullició, però jo crec que també va néixer d'una capacitat de sintetitzar el que estava bullint. I jo diria que actualment un segon procés semblant al Congrés de Cultura Catalana té la dificultat que la societat és molt més heterogènia que abans. I el que crec que necessitem és una plataforma unitària acceptable per la majoria dels territoris. I per començar, jo crec que el que caldria és sumar les entitats que estan treballant en el marc dels països catalans. Ja ho he dit abans, Consell de la Llengua i de les Lletres com a representants de les organitzacions de societat civil que es posi en el lloc visible per promoure una cosa semblant al Congrés. M'he passat de les 140, però la idea és aquesta. Pere Manzanares? Sí, m'aventuraré a un lema, contestant al Miquel, que vindria a ser també un resum del que acabes de dir. Per damunt de tot, llengua i cultura catalanes per tots, per a tots, perquè els països catalans siguin un tot. Ens falta la Imma Tovella i l'Enric Pujol, no els veig, en aquest moment no hi són, d'acord. Doncs escolta, si et toca a tu, Agustí, tens l'última paraula, et poso en un compromís, endavant. Doncs jo crec que, per resumir-ho així, és abatre el conservadorisme, perquè si una de les coses pitjors d'aquests 40 anys és haver creat una estructura que ha trencat el reformisme, que és el que més clar tenia el Congrés de Cultura Catalana. És a dir, dit d'una altra manera i encara més sintètic, sense polítics arriscats i reformistes serem un poble decadent segur. Molt bé, doncs amb aquesta crida a la valentia i al coratge crec que podem tancar dignament aquesta taula rodona.